Benvinguts una nit més a Ribarrotxa TV. Aquesta setmana l'actualitat s'ha centrat en dos eixos. Per una banda, la festa en honor a Sant Vicent Ferrer i per altra, l'incendi que es va declarar en la localitat veïna de Vilamarxant. Parlarem d'això i d'altres notícies d'actualitat de seguida, perquè ja comença Ribarrotxa TV. Fem un repàs a les festivitats de Sant Vicent Ferrer. Aprenem a preparar el tradicional plat d'arròs en fesols i naps. Coneixem els detalls de l'incendi ocorregut la setmana passada al Parc Natural del Túria. Visitem el nucli antic de Ribarrotxa per a recordar amb els usuaris del curs de memòria de l'Ajuntament. Parlem amb Andreu Soler sobre el concert pioner que es realitzarà a l'Auditori el cap de setmana. Ja es poden iniciar els tràmits per a sol·licitar subvencions per a les urbanitzacions. Ribarrotxa celebra una jornada per a conèixer millor el trastorn bipolar i els seus efectes. Com sempre, torna a la secció dels esports, l'oratge i l'agenda del cap de setmana. El dilluns es va celebrar la festivitat de Sant Vicent Ferrer, patró de la Comunitat Valenciana. Com és tradició, a Ribarrotxa es va representar el milagre, acompanyat d'activitats per a que també els més xicotets gaudisquen de la festa. La festa en honor a Sant Vicent Ferrer té una forta tradició a Ribarrotxa. L'altar de Sant Vicent organitza cada any un extens programa de festes amb activitats per a tots els públics. La festivitat va començar el divendres 5 d'abril, quan al Teatre Cervantes es va fer l'exaltació dels clavaris majors del 2024, Maria Sánchez i Salvador Cortina, i del clavari major infantil, Ariel Barreto. Va ser un acte íntim i emotiu en el que també hi va estar present la clavariesa major de València, Tonya Xàtiva, així com altres altars i, per suposat, les falleres majors de poble. Al finalitzar, els xiquets van representar per primera vegada el miracle triat enguany, Folies per amor. El poble de Ribarrotxa va celebrar, com cada any, el Dia del Sant, tan important per a València, amb una tradició molt emotiva. A nit tinguem la cantada del Baes, sigui molt, molt bonica, molt emotiva, anarem a casa del tio Vicent, després a l'església, com és de costum, a l'alcalde, regidors, després a diversos membres de l'altar, i la veritat és que acabarem en la carpa i molt bé, està funcionant i anant com s'esperava, com s'esperava. Ha respost molt bé el poble i el que són els clavaris majors, l'infantil, molt bé, la veritat és molt bé. El diumenge, els més xicotets del poble també van gaudir de les festes vicentines amb un parc infantil en el que van jugar i divertir-se durant tot el dia. Per recuperar les forces, els esperava un berenar amb xocolata. De nit, tots van tastar un plat típic de la gastronomia local. I després, esta nit, tenim l'arròs en fesols i naps, un acte, com ja vàrem dir en l'entrevista, en l'anterior entrevista, que és insígnia del nostre altar i que, bueno, estem preparant molt de gust i molta alegria. I esta nit el sopar i després tenim un grup de teatre de Vilamarxant, perquè el nostre grup de teatre, pues, enguany, per diferents problemes, pues, no ha pogut formar i no ha pogut fer el que tenien que fer. Esperem que l'any que ve estiguin les coses ja més normalitzades, perquè han hagut coses que no han pogut ajudar-nos a poder desenvolupar el teatre. El dia gran, el dilluns 8 d'abril, va començar amb l'eixida des de la carpa per arreplegar a Felipe, el xiquet que va ser batejat en el dia de Sant Vicent. Quan van arribar a l'església, es va celebrar la Santa Missa en honor al patró. De vesprada, el públic va poder veure de nou la representació del miracle, en el que els xiquets i xiquetes de l'altar de Sant Vicent escenifiquen un dels molts miracles que va fer el sant en la seva vida. En el nostre, en aquest cas, és que una dona que se li ha mort el home se torna loca de tant que el volia i fa que recupere la raó gràcies a aquest amor tan pur i tan dolç que tenia cara al seu home. Per últim, a les 7, el sant va ser baixat i traslladat a la llar dels nous clavaris majors. Així va finalitzar una festa molt important per a Ribarrotxa, que és un vincle del present amb les nostres tradicions de segles. Tota la meva família, quasi tota, ha sigut de Sant Vicent, i jo també volia tindre el Sant Vicent en casa perquè ma mare i ma abuela també l'han tingut, entonces volia tindre-lo jo també per a seguir la tradició. Per als clavaris ha sigut especialment intensa i emotiva. Ara és el moment de donar la benvinguda als majors representants del proper any. Tant per a Maria com per a mi ha sigut
un any especial, perquè al ser els clavaris d'enguany pues hem viscut les festes d'una manera diferent, molt més intensa, i la veritat que l'experiència ha sigut molt bona. Esperem que els nous clavaris que comencen avui el seu mandat, el seu regnat, pues ho puguen viure de la mateixa manera i continuant en els valors que el nostre pare ens inculca. Lo que más me gusta es juntarme con el resto de gente del altar y bueno, es que me lo he pasado súper bien. Entonces yo ya estoy pensando en repetir. De hecho, a mis hijos ya los he apuntado para clavarios infantiles, o sea que... Sant Vicent és una festa d'unió i amistat que fa que tots es tornin a trobar any darrere d'any. Amb el cor ple d'emocions i alegria, es va acomiadar aquesta festa fins l'any pròxim. El dia de Sant Vicent Ferrer també es celebra amb la gastronomia i amb un plat típic de Riba-roja i els seus voltants, l'arròs amb fesols i naps. Arròs, fesols i naps són els ingredients principals i que també donen nom a aquest plat tradicional valencià, elaborat amb productes de temporada. Els plats basats en arròs van ser introduïts a la comunitat valenciana en el segle VII pels musulmans i l'Albufera es va convertir en el màxim exponent de la seva producció. Des d'aquest moment, els camperols van adoptar la costum de preparar guisats mesclant diferents llegums. Aquest plat podria tindre més de 1000 anys d'antiguitat. A Riba-roja es prepara a les festes tradicionals. Bueno, la tradició ve de molt antic. Així, des que s'està fent la festa de Sant Vicent, doncs estem fent arròs amb fesols i naps. Però l'arròs amb fesols i naps és tradicional de València, no és tradició de València. Però és difícil determinar amb precisió quan es va començar a preparar, ja que no es disposa de registres escrits de les receptes, perquè... Perquè a mi ma mare m'ensenyava com s'havia de fer la cosa, i vas aprenent a poquet vas aprenent. I així aprens més perquè fas per més gent. Ma abuela ja li ensenya a ma mare, a mares i de mares a nosaltres, i nosaltres a les filles no sé si les ensenyarem. Però també procurem ensenyar-los a les filles perquè sàpien fer-ho. Avui, en Riba-roja TV, aprenem a cuinar arròs amb fesols i naps. Comencem coneixent els ingredients. Pues l'arròs dur, peuet, orella, rabo, magre, cansalà, magreta i costelletes. I després porta fesol, nap blanc i nap groc, botifarres i el cardet, que li fiquem cardet, però el cardet el fiquem congelat, perquè ara no és temps de cardo i està molt dur, i entonces el fiquem congelat i així anem a se cau millor. El primer pas per elaborar aquesta meravella culinària és preparar el caldo. Per a això cal preparar els ingredients tallant-los en trossos grans. El nap s'ha de deixar uns minuts en remull per eliminar-ne el possible amargor. A continuació, afegim la carn, els naps i el cardo a l'olla amb una mica de sal. Se fica tot junt, perquè se fica tot, la carn i el nap, el cardet se fica un poc més tard, perquè a l'estar congelat se cou més prontes. Entonces, perquè no se desfasa, se fica després. De manera simultània, preparem els fesols per separat. El fesol el bullim tres vegades. Li tirem el primer bull, l'ulla. Torna a bullir, el tornes a tirar i tornes tres vegades. Per llevar-li pues, el que normalment diguem que dona flato. I després, quan estàs bullint-lo, l'has d'assustar tres vegades i així se cau millor. Se queda senceret el fesol, però no se desfà. D'aquesta manera ja es pot afegir els fesols a l'olla principal i assegurar-nos que el punt de la cocció serà perfecte. Una vegada està a punt, el fiquem ja en la cassola. Amb tots els ingredients en l'olla ja solament queda esperar. Concretament, esta vegada va ser durant unes 4 hores. Estan les hores que toca estar bullint, que tenen que estar un munt d'hores. Una vegada se posa a bullir, hasta que està cuit, pues a l'hora de sopar fiquem l'arròs i després quan estem bullint, quan estem coguent l'arròs, li posem les botifarres perquè prenguin el gustet, l'arròs prengui el gustet de la botifarra i ja està. Després de tallar el foc, es deixa reposar durant uns 5 minuts per a que acabi de coure l'arròs i ja està preparat per a servir. A les festivitats de Sant Vicent Ferrer, este sopar es prepara per a 140 persones entusiasmades. Perquè està molt bo. Fiques
el condiment que toca i és molt bo. Per la nostra part, només ens queda dir gràcies, senyoretes, per ensenyar-nos a cuinar esta recepta que forma part de la nostra història i cultura. I vostès, espectadors, ara que ja saben, s'atreveixen a cuinar-lo? El dimecres passat, al Parc del Túria, es va viure un tràgic succés. Un incendi es va declarar en la localitat veïna de Vilamarxant i vam estar presents per contar-vos com es desenvolupava. L'altre dia vam tindre un incendi important que va ser al terme de Vilamarxant i bàsicament l'incendi al Parc Natural del Túria es propaga per la canya, que és una planta invasora i que té molta combustió. Tinguem diversos focus, per tant no descartem que sigui intencionat i com ja sabeu, des de fa anys, des de Riba-roja, estem impulsant el projecte, jo com a president de l'Associació de Pobles vinculats al Parc Natural del Túria i tota la directiva, per a que n'hi hagi una transformació, una reforestació del Parc Natural del Túria. Eliminem la canya i el que fem és plantar arbres de les riberes del Túria que generen més biodiversitat i a més són una lluita contra els propis incendis. En aquest sentit, l'incendi de l'altre dia de Vilamarxant, que a Riba-roja afecta un poquetet, van desplegar 4 equips de bombers camions, 2 helicòpters i un hidroavió. Bueno, estem al costat de la Vallesa, és un parc natural i per tant estem exigint a la Conselleria que treballi en el sentit del manteniment de tot el parc natural i també junta la Confederació i els pobles en projectes amb finançament per eliminar la canya, posar el geotextil, com veureu ací, que eliminem la canya i, per tant, l'incendi ja no és possible o pràcticament impossible i a partir d'ahir reforestar, com estem fent ací, en més de 4.000 arbres de les riberes del Túria, que tenen biodiversitat, com ha dit abans, i que, a més, no són conductors del foc per a que tinguem els incendis que estem tenint en la canya. Com molts de vostès sabran, aquest succés i la incertesa al voltant d'ell va agitar veïns i veïnes de la localitat. Nosaltres ens desplaçarem també per tal de confirmar i informar als nostres conciutadans, convertint-nos en un dels primers medis en transmetre informació certera d'aquest fatídic event. Davant de la inquietud generada per aquests fets, avui tenim amb nosaltres a Ferran Dalmau, enginyer forestal i director de Medi 21. Ferran, gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Què suposa aquest incendi per al paratge natural? Bueno, l'incendi de l'altre dia suposa un altre avís de que vivim en un entorn de risc i que cal estar preparats per afrontar aquestes situacions i una vegada més queda palesa la necessitat de dur endavant polítiques preventives. Perquè quin és l'impacte que té un incendi d'aquest tipus, com el que va haver este passat dimecres, al Parc Natural? I als veïns que viuen al voltant d'ell, que també hi ha que tindre-les en compte. Clar. No és el mateix un incendi forestal. Cal entendre que quan hi ha persones implicades, quan hi ha població implicada, les prioritats canvien. És una qüestió normativa. Quan és un foc forestal o un foc que només afecta el medi natural, la prioritat és l'incendi i protegir el màxim possible de terreny natural. Però quan hi ha persones, les prioritats canvien, perquè primer van les persones. Per tant, moltes vegades per protegir persones i per protegir cases, el resultat d'això, si no s'han dut endavant polítiques preventives, és que se crema més superfície de l'espai natural. Perquè, evidentment, els bombers tenen l'obligació de protegir primer les persones, després els béns, i després el medi natural. Això és, diguem-ne, l'estructura de prioritat de defensa de la normativa actual. Aleshores, l'impacte, en principi, la zona afectada és una zona que bàsicament era canyar, d'acord? El riu Túria té un problema, el Parc Natural del Túria té un problema greu amb la invasió d'una planta invasora com és la canya. Uh-huh. Per això s'estan desenvolupant diferents iniciatives per intentar limitar la seva propagació. I també s'ha cremat part de bosc de ribera. Que se creme la canya, en principi, no és un impacte des del punt de vista de la vegetació molt greu, perquè al final és una planta invasora. El problema és que la canya rebrota amb moltíssima facilitat i si anem avui, i fa uns dies que s'ha hagut l'incendi, veurem ja brots de canya dins del caixer del riu. És veritat que estem ja en una època en la qual comença la nidificació d'animals d'espècies de ribera. Per tant,
cal també considerar que aquest tipus d'incidents també tenen un impacte sobre la fauna del parc natural i això sempre és una mala notícia. Sí, és una molt mala notícia. També s'ha donat el cas de que va ser un dia molt calorós, amb vents molt forts. A quina velocitat pot arribar a transmetre's aquestes flames? Quan tenim episodis de ponent, i per desgràcia en els últims anys estem veient com els vents que coincideixen amb episodis d'incendis són molt intensos, vull dir, moltes vegades que una persona tingui un descuit o hi hagi una intencionalitat, un dia que no fa vent, fa que l'incendi no tingui aquesta capacitat de propagació. Amb vents de 80-90 km per hora, com hem vist recentment, no només al Parc Natural del Túria, sinó també al Parc Natural de l'Albufera, que també hem tingut episodis d'incendis amb forts vents de ponent, això el que fa és que la propagació és molt més ràpida. En condicions normals, un incendi forestal pot avançar a uns 4 km per hora, aproximadament. Amb el vent, aquesta velocitat se multiplica i fa molt més difícil el seu control. Això, en gran part, també explica, unit a la simultaneïtat, al mateix temps que estava produint-se l'incendi en el Parc Natural del Túria, hi havia altres incendis a territori valencià que obliguen també a despatxar mitjans per a poder fer front a aquests altres incendis. I, evidentment, aquests episodis de simultaneïtat, fort vent, i cal recordar que, tot i que ha plogut en aquests dies una miqueta, portem una sequera molt prolongada, portem un dèficit hídric i les plantes, evidentment, això ho noten, per tant, estan molt més disponibles per a cremar-se. És a dir, que es converteix en una situació d'alt risc. El temps, entenc que en aquestes situacions el temps d'actuació és probablement el més important, veritat? N'hi ha vegades que el temps de resposta no és un factor crític, i això m'agradaria explicar-ho. Si el foc va molt ràpid i està fora de capacitat d'extinció, se diu que el foc està fora de capacitat d'extinció, quan el fet de tindre més bombers per la realitat física, tant de combustible com de propagació, fa que el vent en aquest moment no siga controlable, és clau. De totes formes, n'hi ha que entendre que som molt bons apagant incendis forestals. A la Comunitat Valenciana la major part dels incendis es queden en fase de CONAT, no és el cas d'aquest incendi que ha cremat entre 50 i 60 hectàrees, però fase de CONAT significa que no arriba a la hectàrea l'incendi. De fet, el 70-80% dels incendis estan en aquesta categoria. Després hi ha una categoria, una segona categoria, que és la d'incendis entre una hectàrea i 500 hectàrees, que ja és considerat un incendi forestal. Ahí tenim un percentatge d'un quasi un 20%, i només queda un xicot de percentatge, un 0,7, un 0,8, però baix de 1% dels incendis, que són responsables del 70 o el 80% de la superfície cremada. És a dir, estem en un escenari en el qual molt poquets incendis són els que ens fan molt de mal, són els que realment cremen grans superfícies. I això s'explica perquè el territori està com està. És a dir, si no se desenvolupen polítiques orientades, almenys en àrees estratègiques, al control de la quantitat de combustible, la quantitat de vegetació que tenim a certs espais, evidentment, a mi m'agrada explicar-ho de la següent manera. Tot i que és un parc natural, de vegades la vegetació que alberga, i això, per favor, que mantenga tot el món, no pretenc menys tenir el valor ambiental de la vegetació. Correcte. És una vegetació antinatural. Antinatural perquè, primera, tenim plantes invasores, per tant, això naturalment no hauria d'estar ahí. En segon lloc, perquè ja no n'hi ha herbívors. Nosaltres, durant el projecte Guardian, farem un assaig per aportar rucs, per aportar burros al parc, i farem una prova molt, molt interessant de com podríem amb herbívors controlar part d'aquesta vegetació. També intentarem fer una pràctica amb foc prescrit, és a dir, cremar part de la vegetació de forma controlada. Vull dir, si tu no limites i simulant el que fa la natura, en la natura hi ha herbívors, en la natura hi ha incendis naturals, per raig, si tu elimines tots els herbívors i tot el foc, no hi ha cap altre mitjà que no sigui la intervenció humana per a controlar la vegetació. I amb una vegetació descontrolada, i gran part del Parc Natural del Túria té una vegetació descontrolada, això és un fet, veus aquest tipus d'incendis. Sí, per això s'estan duent a terme, com parlaves, polítiques que estan pensades per a retornar i ser estat natural al riu Túria. I bé, ja que estem així i estem amb tu, parlem també, aquest incendi va ocórrer en el poble veí de Vilamarxant.
però perfectament podria haver ocorregut així, dins dels perímetres del nostre poble. Com ens preparem així en Riba-roja? Com hem preparat aquest tipus d'events que poden ocórrer? Riba-roja té, per una banda, un pla d'autoprotecció, o sigui, un pla de prevenció d'incendis, que és un pla que, diguem-ne, marca les polítiques municipals orientades a reduir el risc. I aquest pla de prevenció d'incendis es va aprovar fa un parell d'anys. I a banda té plans d'autoprotecció en diferents nuclis de la població. Nosaltres, per exemple, una de les coses que vam fer va ser quan identificarem l'incendi, quan vam tindre coneixement de l'incendi, tota la gent que hem treballat en el projecte Guardian estem molt implicats en la protecció contra incendis de Riba-roja, de Paterna, que són els municipis que van participar en el Guardian, automàticament ens ficarem a monitoritzar l'incendi. Clar, l'incendi estava a ponent del casc urbà de Riba-roja, és a dir, no tenia sentit activar encara el sistema d'autoprotecció de Masia Traver o de València la Vella o dels Pous, perquè encara estava el foc lluny, però en qualsevol cas estàvem ja preparats per a poder activar el sistema d'autoprotecció. Les torres que la gent veu quan passeja a la vora del riu bàsicament tenen una doble finalitat. Per una banda, quan no hi ha incendi, el que se fa, i això se fa tots els dies, és una feina de formigueta que no se veu, però és una feina que realment pot resultar molt productiva, se rega de forma preventiva. És a dir, gràcies als sensors que tenim escampats per tot el parc natural, quan nosaltres detectem que les plantes estan disponibles per a cremar-se, el que fem és aportar aigua. Per tant, en cas d'incendi, les plantes estan menys disponibles perquè estan més turgents, tenen més contingut d'humitat i és més difícil que se cremen. I diguem que això és la feina preventiva que se fa abans de que se produeixi l'incendi. I quan se produeix l'incendi, si nosaltres veiem que pot haver una afectació a les zones que disposen del sistema SIDEINFO, que són les sigles del sistema de defensa d'incendis forestals, el que se fa, se prepara, se simula aquest incendi, se calcula més o menys quant de temps tardarà el foc en arribar i a partir d'ahí s'activa el sistema per a fer una defensa durant el moment de l'impacte. Bàsicament el que se tracta és de, el que comentàvem abans, reduir la quantitat de bombers que fan falta per a protegir les cases, per a que aquests bombers queden alliberats per a anar al motor de l'incident, al motor del problema, que és el propi incendi forestal. Aleshores, el que fa el projecte que s'ha desenvolupat a Riba-roja i a Paterna bàsicament és fer més eficient la capacitat municipal de defensa contra incendis. Molt bé, pues moltíssimes gràcies per explicar-nos. Crec que estem un poquet més tranquils els veïns i veïnes de Riba-roja. Només ens queda donar-vos les gràcies i esperar que no s'hagi de gastar, perquè crec que estarà no s'ha tingut que gastar. A mi sí que m'agradaria, si me permets dir una cosa. Sí, clar, per suposat. Aprofitant que estem en aquesta situació. No cal baixar la guàrdia mai, vull dir, cal fugir de la sensació de falsa seguretat i cal estar preparats. I sobretot prudència, molta prudència. Estem vivint un moment de la història de la nostra espècie en el qual la sequera està ahí. L'estiu, si no plou més durant la primavera, pot arribar a ser un estiu complicat. I cal recordar que quasi un 30% dels incendis valencians són per negligències o per accidents. És a dir, són incendis que són evitables. Per tant, trellat i prudència mai estan de més. Per molta tecnologia i per molts treballs que se facin, cap normativa substituirà a la prudència de les persones. Ja han escoltat, Ferran és un especialista enginyer que sap molt d'incendis, de natura i de com mitigar els seus efectes. Així que, facin cas, jo m'ho faré i moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Els majors de Riba-roja van poder gaudir la setmana passada d'una visita guiada al casc històric del municipi. Amb aquesta activitat van descobrir el ric patrimoni històric i cultural que hi ha al poble. La memòria és la capacitat de guardar informació, coneixements i records. Pot ser individual o col·lectiva, pot ser també oral i escrita. I atenció, perquè si no l'exercites, pots perdre-la. La Regidoria de Serveis Socials organitza dins de la seva oferta d'activitats un curs per a majors de 55 anys pensat específicament per a mantindre i millorar aquesta capacitat. Hem acompanyat els usuaris del curs durant una jornada molt especial. Dentro de los hábitos saludables está el
visitar lugares nuevos y el intentar visitar lugares que nos refresquen un poco todo lo que tiene que ver con nuestro pasado y pues un poco con la historia del municipio. Evocant així records i anècdotes individuals i col·lectius de la història del nostre poble. Realizaremos la ruta urbana del agua, que es la ruta que realizamos por los edificios que están en el casco antiguo. Visitaremos la cisterna, el lavadero, la capilla de la Sagrada Familia, la casa de la Molinera, ¿no? Y también haremos un ejercicio de memoria, que la mayoría de la gente que participa es de aquí, es local, y haremos un poquito de memoria en relación a estos edificios, también jugando con eso. De la gente que es del pueblo de toda la vida, ¿sí? Tiene más anécdotas que yo y me puede ayudar a hacer una visita y a contarme cosillas. La cita va a comenzar al castell, on van realizar una introducción de la historia de Ribarroja. Aquí en el municipio tenemos asentamientos muy cercanos al río de época visigoda, o sea, lo conocen, que aquí muy famoso los yacimientos visigodos, íberos, romanos, ¿vale? Y aquí en el casco antiguo, si tenemos que señalizar uno de los elementos más antiguos, es el castillo, ¿vale? El castillo es de origen árabe, está construido entre el siglo IX y el siglo XI, ¿bien? Y es normal fijarse dónde está el castillo y dónde está el río. Está estratégicamente construido, ¿no?, para la vigilancia y el control territorial, ¿sí? No solo el control territorial, sino tenemos el control del río, que me permite llegar hasta Valencia, ¿bien? Y de Valencia al mar Mediterráneo, ¿vale? Controlar toda la zona de cultivo, ¿vale? Y la distribución de ese agua para la zona de cultivo. Muchas veces la gente propia de la ciudad viene, realiza las visitas guiadas y se sorprende de la cantidad de recursos patrimoniales que tenemos y de la variedad que hay. La visita va a continuar endinsándose en la cisterna, instalación pública, construida en el segle XVIII per encàrrec del comte de Revillagigedo. Vamos a empezar por el año, lo tenemos aquí, 1762, es el año de la incarceración, ahí arriba, ¿dónde está embarcado? Sí. On es va explicar la construcció, el funcionament i l'ús que es feia d'aquest lloc. El agua vuelve, ¿vale? Entonces, aquí este desagüe iría hacia Darranca, al arco de los moros que está aquí atrás, ¿bien? Entonces, lo primero que haría sería poner el tapón. La tercera parada en l'itinerari va a ser el Llavador, un punt de trobament social d'una història prou més recent, on els records dels visitants es van activar. ¿Quieres contar el cotilleo? Mira, vamos a picar. Vamos al chocolate. Esto tiene una funcionalidad que era venir a lavar la ropa, pero también creaba todo este tipo de relaciones sociales, ¿vale? Y de intercambio de conocimiento que ya ha desaparecido. Un espai que més enllà de la seva funcionalitat principal va tindre un gran impacte en la societat del moment. Y aquí es otro espacio para poder intercambiar ese conocimiento, ¿vale? Que le servía a ella, o el tema de, no sé, de relaciones, de lo que fuera, ¿vale? De higiene, etcétera, etcétera, etcétera. Un lloc que no podia quedar fora del recorregut va ser la capella familiar anomenada Sagrada Família. Esta era la casa de Fernando y Filomena, ¿bien? Y eran una familia muy, muy creyente, muy devota, ¿vale? Y se construyen su propia capella, ¿vale? En el año 1892. Una familia que no va a dejar descendencia, motivo por el que... Entonces, ese palacio se transforma en la escuela asilo, en un principio para niñas huérfanas, luego ya se hace colegio, luego se hace colegio mixto, hasta que en el año 70, 72, ya cierra el colegio, ¿vale? Las trinitarias se van de aquí y queda el edificio abandonado. En la visita van a conocer la construcción y diseño. Lo que tenemos es la zona del altar, que también es muy humilde, muy sencilla. Fins i tot van poder visitar la cripta de la capella amb el mausoleu familiar. Fernando, María Pastor y Marqués. La última parada del tour va a ser el molí. La cueva molinar. Hay una rueda, ¿vale?, de madera, que lo que hace es entrar en el agua y le pega esa rueda, eso empieza a girar y en el piso de arriba estaban las dos ruedas de molienda de piedra, ¿vale? Ahí se tiraban los granos y se hacía harina. Conjuntament amb el molí van poder veure la Casa de la Molinera, una residència de luxe per a l'època que encara conserva mostres de farina i documentació de l'època, un lloc màgic que va transportar els visitants a l'època de principis del segle XX.
Com a colofó de la jornada, van finalitzar el tour al privilegiat terrat de la Casa de la Molinera, on les vistes del parc natural van captivar els assistents. Visitants que van quedar... M'ha quedat sorpresa perquè no esperava jo que n'hi haguera tanta ruta de l'aigua ni tantes coses per veure, que porto 21 anys en este poble i no imaginava jo que n'hi haguera tanta cosa amaga. Val la pena enterar-se de tot el que té Riba-roja, que té moltes coses boniques i arqueològiques dels antepassats, que no coneguem la majoria dels que vivim en el poble, que som natius d'ací. I els de fora potser ho saben més que nosaltres. Sens dubte, una jornada única, digna de recordar. Com molts de vostès sabran, enguany és l'any Estellers, commemorant el 100 aniversari del seu naixement. Així a Riba-roja, este dissabte hi haurà un acte molt especial on escoltarem tots els seus versos, o molts dels seus versos, musicats, cantats per veu de cors. Així tenim amb nosaltres a Andreu Soler, compositor i músic, que ha realitzat aquesta adaptació musical. Bona vesprada, bona nit. Què tal? Bona vesprada. Bé, l'acte que tindrem este cap de setmana va ser un acte sense precedents, així a Riba-roja. Sí, sense precedents, inclús te diria a nivell de la comunitat valenciana, perquè realment no hi ha un repertori per a cors establert al voltant de la figura d'Estellers. Sí que hi ha cantautors que han fet música per a ell, però el repertori coral no tenim la sort de cantar habitualment els versos d'Estellers. Aleshores sí que serà una fita important, sí. Andreu, eres bon coneixedor d'Andrés Estellers? Sí, a veure, jo te vaig a dir la veritat. Jo al principi suposo que per por o per considerar un... que al final ens passa una mica això. Pensem que el valencià és una cosa que és local, és nostre i que no val la pena musicar perquè està, pues, està Machado, no? I està Hernández. Mm. Però moltes vegades això fa que la música en valencià no isca. I aleshores jo em vaig començar a empapar dels poemes. Sobretot els meus pares em van recomanar, em van dir, escolta, per què no musiques Estellers? I al principi no em feia molt això, però després vaig començar i em vaig enamorar, perquè té molt del que som està explicat allí. I així va ser com em vaig introduir, i jo després vaig fer unes quantes poemes que m'agradaven més, ja fa uns anys, i després ja vaig completar l'obra, vaig veure la gent i vaig dir, no, l'any que ve és l'any Estellers, de 100 anys, i em vaig decidir a fer tot un compendi més exhaustiu d'11 peces en entitat, gravar-les en un disc, i dir que el projecte compta amb el recolzament de la Diputació de València. Aquest disc que anem a presentar ve complementat en un llibre que la institució Alfons el Magnànim traurà, jo penso que en 2 mesos, al voltant de les partitures. Seran, aquesta vegada és música, però eixiran les partitures perquè també d'alguna manera puga, pues, el món coral puguen gaudir d'aquest treball. Això des de quan s'està fraguant? Ja et dic, jo vaig estar des de ja fa un any, jo ja venia dient, bueno, l'any que ve és l'any del centenari, i aleshores jo vaig començar a trucar a uns o altres a veure com subvencionar el projecte. Per a mi era important que hi haguera un recolzament institucional. Per a mi el projecte s'avala quan alguna institució, sigui Diputació, Conselleria, algun ajuntament, recolza econòmicament i diu, això m'interessa perquè té una altra envergadura. I aleshores, com pots suposar, he tocat moltes portes, me n'han tancat moltes portes també, a més, els aires que bufen no són massa proclius per al tema d'Estellers, ja ho esteu veient, però bueno, jo soc molt... tinc les idees molt clares i quan vull que una cosa vaig a per ella. Ho has aconseguit i d'això estem molt orgullosos. Moltes gràcies. Molt bé, has musicat almenys 23 poemes d'Estellers? No tants, el que passa és que cada cor... seran els 23 cors participants, però realment són 12 peces. 12 peces és les que estan, però cada peça està cantada per 2 corals distintes. Molt bé, i com es fa? Com es fa música a través d'un poema? Bé, primer tens que connectar molt en el poema. De tota l'obra que t'estellés, important és agafar aquells que més connectes tu i després veure el ritme que tenen implícit, les síl·labes tòniques, aquelles febles, i després, practicant, connectar en el que la música, el que el text diu. Si està parlant de la mort, aleshores la música és més trista. Si parla de l'amor i és una vessant més amable, la música és més dolceta. Per ahí va. Què podrem veure este cap de setmana? Anem a veure moltes coses, i per això és un concert que jo crec que donarà molt que parlar. Són 23 cors vinguts de tota la comunitat valenciana.
Després també tindrem ball, perquè estem coordinats en el Conservatori de Dansa. Hi haurà interpretació de dues de les peces junt amb els cors. També vindrà la filla d'Estellers, vindrà Marc Granell també, i vindrà distints presidents de distintes federacions, la dels cors de la Comunitat Valenciana, la FECOCUBA, la del folklore. És a dir, hi haurà moltes, moltes coses i sobretot moltes ganes de cantar a Estellers i de retre-li l'homenatge que es mereix. Tu molt de temps preparant este concert? Sí. Sí que porto jo, composant aquestes obres, portaré més d'un any i coordinant-me en els distints cors, podria dir-te, des del mes de juliol. Sí, pràcticament 8 mesos o 9 coordinant-se. Molt bé, per a que coneguen l'event, els veïns, quan pot durar, quan... Sí, mira, el concert serà este dissabte, dia 13 d'abril, a les 6:30, en l'auditori, en entrada gratuïta. El que passa és que els cors només serem com vora 400 persones, aleshores lliures queden unes altres 400. Aleshores, jo recomano a la gent de Riba-roja que, per supost, que vingueu, perquè vos agradarà. Serà un event únic, molt emotiu, hi haurà moltes sorpreses que encara no puc desvelar, però vingueu prompte perquè s'acaba i qui es quede sense seient s'intendrà que anar a casa. Molt bé. Jo, és que per la meva part, crec que poc més hem de dir. Sabem que va ser un acte espectacular, preciós, que es va a emitir en directe així a la nostra televisió i nosaltres també estarem per a parlar amb tots els protagonistes. Només em queda deixar-te un espai per a tu, per a que et dirigisques a tot el poble de Riba-roja i ens convides o convides a tot el món per a que gaudisquen d'aquesta cita inigualable. Molt bé, gràcies. Aleshores, això, vos convido el dia 13, dissabte, a les 6:30, en l'auditori d'ací del vostre poble, de Riba-roja, a una fita que vos agradarà, segur, segur, i que estarà plena d'emocions, d'allò que és nostre, que és el nostre idioma, el valencià, la nostra cultura, la nostra llengua i la nostra manera de ser, perquè al final Estellers parlava d'això, de com som els valencians. Les associacions veïnals de les urbanitzacions ja poden sol·licitar les subvencions de l'Ajuntament per al 2024. Aquestes ajudes busquen fomentar el teixit associatiu i promoure activitats dins de les distintes urbanitzacions de Riba-roja. Les urbanitzacions són una part fonamental de Riba-roja, ja que en elles viuen molts veïns i veïnes del municipi que tenen connexió directa amb ell, però també formen una comunitat unida que es relaciona i organitza activitats diverses. Per a donar-los suport, l'Ajuntament oferí subvencions a cadascuna d'elles. Acabamos de terminar con el proceso de ingreso de las subvenciones de las asociaciones vecinales de Riba-roja de Túria, que en este caso pertenecen a las distintas urbanizaciones. Un proceso que se inició hace unos años en el que apenas había subvenciones para estas asociaciones vecinales y tenían muchísimas dificultades para poder desarrollar su labor allá en esos territorios que representan. Y este año ya se ha hecho un reparto entre estas distintas asociaciones de 15.000 euros, ¿no? A lo que hay que añadir además otra subvención que también está a punto de ingresarse, que es la de subvenciones para las asociaciones festivas de estas zonas, ¿no? En total s'han repartit 15.000 euros entre les associacions veïnals, atenent als criteris establerts en les bases de la convocatòria. Hay unos mecanismos correctores en los que se tienen en cuenta, lógicamente, lo que es el número de habitantes censados en cada uno de los territorios en los que representan esas asociaciones, pero que también hay unas cuantías fijas de forma que las diferencias no sean demasiado ostensibles y que todo el mundo pueda tener acceso a estas subvenciones y puedan desarrollar su trabajo en el territorio que representan. Amb el creixent èxit d'aquestes subvencions, ja s'ha obert una nova convocatòria perquè les associacions de cada urbanització les sol·liciten de nou enguany. Acabamos hace unos días de sacar las nuevas bases de las subvenciones para el 2024. Así se les ha comunicado a los representantes de estas asociaciones, de tal forma que ya pueden iniciar los procedimientos para poder acceder otra vez más a estas subvenciones y poder seguir desarrollando esa labor que es tan importante del tejido asociativo con respecto al ayuntamiento. Els requisits són molt senzills. Para obtenerlas, como siempre, tienen que ir siguiendo las bases, ver qué gastos pueden ser deducibles, presentarlas en tiempo y forma. Cuando tienen alguna duda, hablan con el técnico de urbanizaciones o se ponen en contacto conmigo y de esa forma conseguimos resolver aquellas pequeñas dudas para que cuando se presenten estos gastos se puedan deducir de sus tareas y de sus trabajos, no haya ningún problema a la hora de que luego puedan reingresar ese dinero.
L'objectiu és fomentar el teixit associatiu a les urbanitzacions i proporcionar fons per a que es realitzin activitats en benefici de tota la ciutadania. Al final, lo que buscamos con este tipo de subvenciones es que el tejido asociativo del municipio, del tipo que sea, concretamente en este el asociativo vecinal, tenga capacidad económica para poder desarrollar distintos tipos de actividades, programas, imprimir folletos, hacer pequeños cursos, etcétera, de tal forma que de esa forma puedan desarrollar una labor importante, puedan ser asociaciones que tengan capacidad de poder convocar a sus vecinos y vecinas y de esa forma que se conviertan en un interlocutor válido y de primer orden con el ayuntamiento. Al Centre Social de Riba-Roja es va impartir una xerrada informativa sobre el trastorn bipolar. Va ser una oportunitat per aprendre sobre aquest i així saber com ajudar a les persones que el pateixen dia darrere dia. Els trastorns mentals són enfermitats molt serioses que, desgraciadament, encara són grans desconegudes i estan encarregades de prejuís. Per combatre-ho, res millor que aprendre de la mà d'experts. Dentro del programa SASEM trabajamos a nivel comunitario con la población en general para poder ir eliminando el estigma que existe sobre la población que tiene problemas de salud mental. Nosotros, desde el programa SASEM, estamos especializados en trastorno mental grave. Dentro del trastorno mental grave se encuentra el trastorno bipolar. En conmemoración del 30 de marzo, que fue el Día Mundial del Trastorno Bipolar, pues hemos visto conveniente que viniera la Asociación Valenciana de Trastorno Bipolar para adentrarnos en este tipo de trastorno y que nos cuenten ellos también qué hacen y desde cuándo llevan a funcionamiento y todos los servicios que tienen. Amb la participació de la psicòloga, educadora social i tècnica d'integració social del municipi, juntament amb membres de l'Associació Valenciana de Trastorn Bipolar, el públic va tindre una primera aproximació al mateix. Vamos a hablar de generalidades sobre el trastorno bipolar porque lo primero que hay que hacer es conocerlo para saber manejarlo. Y después en el coloquio, pues las personas que ya tengan interés particular sobre algunos aspectos, pues aclararemos las inquietudes que tengan. Un aspecte important és saber identificar els símptomes que caracteritzen el trastorn bipolar per saber identificar-los correctament, ja que s'estima que entre un 2 i 6% de la població mundial el patís. És una enfermedad mental, es decir, el cerebro está desajustado y produce unos síntomas muy llamativos, muy evidentes, en los cuales el estado de ánimo está alterado. Entonces está alterado por arriba y por abajo. Por arriba significa que hay una exaltación total del ánimo, un ánimo de grandiosidad y por bajo es que el ánimo se te hunde, es como si no tuvieras pilas y entras en una depresión bipolar que se llama y no puedes hacer nada. Es decir, la enfermedad te domina, no tu voluntad. Aquestes xerrades són importants per a tots i totes, coneixedors o no d'aquest trastorn, ja que sempre es pot aprendre més i així ajudar als que el pateixen i eliminar l'estigma de les malalties mentals. Me parece una charla interesante, estamos en un momento de saber si estamos equilibrados o no, y acabo de leer un libro y me ha gustado, digo, pues voy a ver si me animo a algo o me sirve de algo. Las charlas se realizan a todo tipo de público, gente que quiere ampliar sus conocimientos y también personas que quizás están en el inicio, le han hecho un diagnóstico pero no saben muy bien qué es lo que ocurre y cuál es el tratamiento más conveniente, entonces viene muy bien para poder trabajar con todo el público. SASEM no solament organitza trobades com aquesta, sinó que compta amb moltes altres activitats, tallers i recursos sobre salut mental al poble. Dentro de SASEM pues hacemos talleres a nivel individual y también colectivo. Tenemos un grupo de ayuda mutua para personas que tienen ansiedad, depresión, también tenemos con fibromialgia y un poco todo tipo de problemas de salud mental que buscan una ayuda, una alternativa. La salut és important tant a nivell físic com mental i amb xerrades com aquesta es contribueix a donar visibilitat a trastorns mentals i a les persones que cada dia han de conviure amb ell. Bon.
Bona nit. Després del recés de Setmana Santa i les festivitats de Pasqua, s'ha reprès l'activitat habitual dels clubs esportius. A continuació, presentem els resultats proporcionats pels propis clubs. Començarem amb el futbol. El primer equip del Riba-Roja Club de Futbol, després de disputar un partit extremadament intens, no va aconseguir sumar punts el passat cap de setmana al ser derrotat per 0-1 contra el Manises en el temps afegit. Malgrat això, va ser un partit disputat que qualsevol dels dos equips podria haver-se emportat. L'equip es manté en cinquena posició i es prepara per a la seva pròxima visita a l'Alcúdia. Per part del Racing Club de Futbol hem contactat amb Anna Valeria, la responsable de comunicació. Avant. Jornada vibrante en la que nuestro amateur dio un golpe de contundencia al vencer en casa al líder para colocarse segundo en la clasificación y demostrar que el sueño por el ascenso se ve más. Mientras que Teodítico tiene su reposo, que te dice que el de la América lo sufrió con su compañero Amiro, que sufrió una dura lesión la semana pasada. Aquí le desea a toda la familia que hace muchas fuerzas y ánimo. Por su parte, el infantil Vélez un disputado partido en los últimos minutos en el fútbol 8 de Itacapus, el ímpetu y el esfuerzo de la Levinteco, que se marcó un partidazo a domicilio y además la energía y la fortaleza que tienen nuestros pequeños del club. Los más pequeños, el que Rimpe, que han demostrado su crecimiento y además han pasado en su partido de la jornada. En cuanto al fútbol sala, el primer equipo del fútbol sala Riba-Roja va a perder 5-2 contra un formidable Segorbe que porta 10 jornadas consecutivas puntuando. Malgrat una buena actuación en la pista y después de dos rebots y un mahama fallit, la primera mitad ya anticipaba un 3-0 a favor del equipo local. El proper cap de semana se enfrentarán al Dispersat de Moixent en un partido crucial para los visitantes que lluiten por la permanencia. Esta setmana no hi va haver jornada d'handbol, però el dissabte vinent sí, i serà a les 6 de la vesprada on els nostres taurons, quan els nostres taurons jugaran a Torrent en un encontre molt igualat entre el 5è i el 6è classificat de la Lliga. Desitgem, com no, un bon partit. En natació, el club es va dividir en dos. Els alevins van visitar les piscines de Gandia per registrar els temps dels esportistes, obtenint, com no, uns resultats immillorables, i els majors van assistir al campus a Benidorm per la seva preparació física amb l'objectiu de mantenir la segona categoria en la competició de Copa Autonòmica. Des del Club de Triatló hem rebut imatges del cap de setmana dels nostres triatletes a Pego, així com de la competició que es va fer el passat diumenge, el primer triatló de la temporada celebrat a Gandia. El club va presentar a 14 esportistes, algun d'ells debutants. Els propers dies prometen ser extremadament agradables en termes meteorològics, anticipant-se jornades plenes de sol i temperatures particularment agradables. Demà divendres es caracteritzarà per la presència d'alguns núvols alts durant la primera meitat del dia, donant pas a cels completament nus en la segona, acompanyats de temperatures càlides, fluctuant entre els 8 graus de mínima i 26 graus de màxima. El dissabte seguirà una tendència similar, amb un dia radiant i temperatures que podrien qualificar-se de càlides, arribant fins a 28 graus en la màxima. El diumenge s'espera un clima idèntic al del dissabte i aquesta mateixa pauta sembla que es mantindrà durant els primers dies de la setmana següent. Ja han passat 20 dies des que van deixar arrere la tardor, ixa estació tintada d'ataronjat i a vegades algo despullada que tan bellament ha capturat Olga Rosselló. Ens endinsem en un període encara més vibrant i vell, magistralment retratat en la fotografia de Paco Malparaíso. La primavera ens acull amb temperatures suaus i agradables, una despesa de colors i fragàncies que Juanma Avellán també ha sabut plasmar en la seva obra oferint-nos aquestes vistes impressionants del nostre parc natural. Aquest tresor natural disponible per a gaudir-lo en qualsevol moment resplendeix en la fotografia aèria que avui vos compartim amb vosaltres, destacant la seva bellesa única i vitalitat que hem de preservar. Agraïm la vostra participació en la nostra secció fotogràfica i ens comprometem a seguir compartint setmanalment les captures dels nostres estimats veïns i veïnes de Riba-Roja. Gràcies per la vostra companyia una setmana més. No es perden l'agenda del cap de setmana que hem preparat per vostès. Bon cap de setmana.
Demà divendres, els serveis municipals es van a desplaçar a les urbanitzacions per donar a conèixer la seva tasca. En aquesta ocasió, serà el torn de la policia local, que al centre social de Masia de Traver explicarà les seues funcions i aconsellarà als residents com protegir-se millor. El dissabte va tindre lloc el primer torneig de Ribadarts, a les 3:30 en el bar La Isla. Allí podràs posar a prova la teua punteria i habilitat amb els darts mentre passes una vesprada entretinguda. Per la nit es va viure un moment molt especial, un homenatge al poeta valencià Vicent Andrés Estellés a través de la música. El concert és un més dels actes per commemorar el centenari de la mort del poeta. El diumenge 14, Ribarroja acollirà el torneig d'escacs del circuit El Gran Salt al seu pavelló municipal. Al temps que es desenvolupen les partides, hi haurà també espais per a que les famílies s'acosten a aquest esport, amb activitats per a totes les edats. També aquest dia serà la celebració del Dia del Poble Gitano al Parc Maldonado a partir de les 11. Després, a les 7 de la vesprada, a l'Auditori es representarà l'òpera Carmen de Bizet. Recordar-vos també que el dilluns a les 5:30 hi haurà un nou ple ordinari que podreu seguir tant presencialment com mitjançant l'emissió en directe del canal de YouTube de l'Ajuntament. Fins ací un altre programa de Ribarroja TVU. Gràcies per acompanyar-nos un dia més en aquest breu repàs per tota l'actualitat que té per oferir-nos el poble, amb vosaltres com a principals protagonistes. La setmana que ve tornarem a veure'ns, a aquesta mateixa hora, per descobrir que Ribarroja té veu.